Ei, no som ningú, no tenim ningú al xat i, per tant, presento els meus col·legues, com sempre, la veu del programa, Pau Aguilar, com estem? Molt bé i amb ganes de començar aquesta nova Trailertúlia. Magí Berneda. Què tal, com anem? Nerviós, nerviós estic. I Néstor Sar. Vinga, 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 dona'm trailers, dona'm trailers. Molt bé, doncs anirem directes al grain. Començarem amb el que serien les novetats. Recordem, les novetats són els tràilers que han sortit aquesta setmana o la setmana anterior, però que les pel·lícules no s'estrenaran en breu. D'acord? I que, depenent de la pandèmia, potser s'estrenen d'aquí 2 o 3 anys. O 15. O direct to video. Oh, no! Què ens portes? Perdó. No entra el vídeo? No, no, sí, sí. El que Becaris passa és no, que... Demanar a... Realització. Vídeo, vídeo. Llença el vídeo, Pau. Oh. You led me straight to the lost city. Now, prepare to die. There were just hundreds of snakes in this temple just waiting for us to show up. What? Why aren't they biting that guy? This is ridiculous. Delete. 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 Ay, Sandra. Listen, Loretta, we need you to promote your new book on the Lost City. You can't spend your life in the bathtub drinking Chardonnay with eyes. Ladies and gentlemen, the world's sexiest cover model, Dash McMahon! You know you're not Dash, right? Dash is a character I made up. Dash! Oh my god. Oh crap. Miss Sage, I enjoyed your book about the Lost City. Jonas Brothers, sempre efectiu. I have to respectfully decline. I'm afraid I must insist. Unchain me! That's your seatbelt. Oh no! Loretta Sage is missing. I'm gonna rescue her. I just want her to think of me as more than a cover model. Let's start living dangerously. Alan, what are you doing here? We're here to save you. I'm certified CPR. Get I have snacks. After that! It's like your book. We're on a Love, More, and Dash adventure right now. I'm gonna help you out a little bit. What are you doing? Don't do that. Oh, God, get out of there. This is not a romance novel. Mongols eat people like us. Ah, what is that? Get it off. Please. I can feel him sucking my soul. Ripping like a bandit. Don't make that sound. Feels like there's more. Holy mother of God. It's just sucking on my butt like a big old Jamba Juice. We're so close. I could actually find the lost city. I gotta know this audio. If I don't get to this island, my friend and her cover model are going to die. I am driving. Oh, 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 oh! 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 Aquí ho teniu. No! The Red Sage, getting you out of here. Why are you so handsome? My dad was the weatherman. Hey, whoa, she doesn't need saving in there. Okay. What are you doing in there? A veure. Bé. És trailerot. No, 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 és millor que qualsevol pel·li de Marvel, ja, però seguríssim. Sí. Molt bé, senyors, ara procedirem a puntuar el tràiler. Per cert, mentre aneu buscant la vostra puntuació, saludar Roger, gràcies per ser-hi. Gràcies al nostre únic espectador. Supporter. Molt bé, ho teniu ja, nois? Preparadíssim. Jo ho tinc. Vinga, 3, va, som-hi. 2, 1... Atenció, notazes, eh? Aquesta pel·li... Pau, jo crec que estem excitats, eh, nois? També us ho dic. Sí, no, jo crec que un 9 potser és massa, no? O què? No. El detall Brad Pitt, tio. Soc l'únic que estava pensant en l'Último Gran Héroe quan estava veient aquest tràiler? La sensació aquesta... No, per l'amor de Déu, estem parlant d'un classicazo. No, però sí. Però la idea aquesta de barrejar la ficció amb la realitat, no? D'alguna manera... Però que aquesta té el joc aquest de... Quan ella escriu al principi, em sembla que serà un recurs extremadament puntual. Sí.
Sí, però, sí. Però de veritat que existeix el personatge que crea ella, no? No, que és, no. Ella agafa la cara del paio aquest, diu, per fer el seu, no, de fet, les seves cobertures, les seves cobres de llibre. La seva editora el tria amb ell com a model de tapa, i s'ha fet ell famós. No hi ha la part aquesta de màgia. A mi l'única cosa que em falta és que Dwayne Johnson, The Rock, estigui en el ajo. Crec que és una pel·li que ell l'ha de trobar fantàstic. I si els de casa voteu, evidentment compten els vots i els publicarem aquí. Oh, de fet, no, no, de fet, segurament comptin més que els nostres. Sí, sí, molt sí. Més criteri. Tenim molt clar que nosaltres no tenim criteri. Correcte. I, jo, a veure, crec que serà una pel·li de risses bastant fàcil. No. Bueno, però no pinta malament. O sigui, crec que el seu objectiu el pot aconseguir... Un 3, clar. Com criteri i realisme. Bufetada, frics amb bits. Ha preguntat amb elegància si podia dir la seva. Acabes de fer un downgrade, tio. Estava en la nota sobre un 7 i alguna cosa i no, bum. Ara estem en una rota una mica més real, no? Molt bé. Hi ha més novetats, però vull centrar-les, les centraré en un altre dia i ens centrarem més... M'agrada el comentari. El comentari, sí, sí. Espera, rebaixant una mica la nota. Sí, sí. Ha fet un pau a Vilar, sí, sí. És que tenim aquí tres persones que els encanta puntuar altíssim, doncs s'ha de posar una mica de... Però si t'has puntuat tant, si hem pagat tot més alt, m'has puntuat més alt que nosaltres. S'ha de posar un punt de senderi en tot plegat. Entre Sonic i això, el teu criteri, Pau, està quedant... Sonic mereixia provar, Néstor. Sí, sí. Bueno, doncs, la vam aprovar, tema... tu li vas fotre una notaza. El tema és, ara parlarem de novetats imminents, és a dir, pel·lícules que s'han estrenat o s'estrenen aquesta setmana o la que ve com a molt d'hora, d'acord? Fot-li. Molt tard. Ja tenim xitxa, tio, per Nadal s'han posat les piles. Sí, tio. Sí, sí. Aneu parlant. No. Dame la salida, Johnny. Han de fer calarons per Nadal, no? És calarons de... Els bons. Sí, a més, hi ha molt temps lliure, et diu, al Nadal, per veure coses. My flock. This will not be a war of heroes. This will slaughter each other while we get rich. This is going to be fun. You cannot keep me locked away as the world burns. Son, the truth is the world is ruled by corruption and greed. We must do something. Certainly. We are the first independent intelligence agency. Refined but brutal. Civilized, but merciless. Welcome to the club. Very clever. It's time to pour fuel on the fire of revolution. Yes, my shepherd. Welcome, Englishman. Rasputin, your reputation precedes you. Let's end this as gentlemen. After all, manners make us man. Why is it that boys are always so messy? Bé, aquesta s'ha de dir que té bona pinta, eh? Té bona pinta. Aquesta quina és, de la saga Kingsman? És la... És prequela, és la tercera, però és prequela. Va, jo és que només he vist la primera, jo. Me da más miedo que una pedreguera. Sí?
Però jo, comparant amb el que recordo la primera, o sigui, ja, o sigui, s'estan flipant ja... No, perquè a la primera t'expliquen que aquí... La primera és una flipada, l'hòstia. Sí, tot, crec que hòstia, el senyor Kingsman no, és no molt flipat. Això, tio. Moment, senyors, puntuació. Des de casa puntuació. També podeu puntuar. Ja vaig preparant l'1, no?, per anar baixant la nota. Vinga, let's go. Vinga, go. 1, 2, 3. Minestor, tio, què ens està passant? Sí, tio, anem molt coordinats, tio. Però... Sí, sí, ja... Estic és horitzontal, mica... tio, el Kingsman. Vull dir que ja. Era la cara caca. Li hem donat... Va. A veure, un 8. Un 6? Estic indignat, No, a veure, un 6. Un 6 perquè per... O sigui, que m'estàs dient que li, que li has posat a la Sandra Bullock? Vull dir, per l'amor de Déu. No li he posat un 9 a la Sandra Bullock. No li he posat 6 en això, tio. No li he posat... Perdó. El Brat, això d'entrada. Però em permeteu dir-vos que jo vaig ser qui us va descobrir Kingsman a tots plegats. Bueno, o sigui, o sigui, gran mestre. Estem amb les malalletes, ja està. No. I que em fa por que es pixin i es caguin a la saga. Jo crec que serà una pel·li d'acció en la línia de Kingsman. Kingsman és acció amb humor i desenfadat. El que sí que espero que mantinguin aquest to de... Gamberro. Sí, gamberret, que no tinc clar que hi hagi tant. Sembla que se l'han pres una mica massa seriosament. Vols dir? Jo crec que té les típiques... les frasesiques aquestes així, no? De fer la contestació molt irònica i tal, però que no sé si tindrà el punt d'humor de Samuel L. Jackson com a villano, que era fantàstic. No, jo que sí que vull humor i comèdia. Era la sang, no? Sabeu què vull jo, que vull més humor? Vull Baywatch 2. Això vull. Però ara estem davant de Kingsman 3, que es diu, com es diu, El Origen, no? Sí, perquè és el que t'expliquen a la primera pel·lícula, que durant la Primera Guerra Mundial va morir tots els hereus i arrel d'això, com que es van quedar sense qui donar la seva fortuna, van crear l'agència. Doncs t'explico una miqueta, suposo, aquest origen de com es crea l'agència. A mi, la primera Kingsman em va enamorar, la segona crec que està per sota, no sé si un punt o dos o tres. Està bastant per sota, on surt també Channing Tatum, que s'acabarà convertint en Kingsman al final de la pel·lícula i que, per tant, en principi, quan facin la tercera amb l'èxit, Channing Tatum ha d'estar per allà. Sí, i també surt el Pascal, no? Fent de... El Kingsman versió americana, no? Sí, Statesman. Bé, no. Ganes de Kingsman. Sí, jo amb aquesta tinc bastanta confiança. Té bona pinta. I a més, el que té molt bo Kingsman, jo crec, són les coreografies d'acció. Està sempre molt ben portant, són espectaculars, girs de càmera i aquests angles impossibles, no?, que fan i contrapicats, que acompanya molt el dinamisme. Un slow-mo molt ben tirat, també. Sí. Mesurat. Mesurat. I els cops són contundents, la sensació aquesta. Com en Justice League, pràcticament. Falta ja només que disparin amb efecte, ja. Wanted. You are here now. Breathing is stressing me out. This will affect the entire planet. I know, but it's like so stressful. Can I get that one more ice water? I'll get two more glasses of white wine. And I don't repartiment, brutal. There's a comet headed directly towards Earth. Do you know how many world is ending meetings we've had over the last 2 years? Drought, famine, hole in the ozone is so boring. Aquesta l'estrenen ara a Netflix. D'entrada, el repartiment és molt bèstia. Quan és ara, Pau? Ara demà. Sí, això, jo... He esquivat aquesta bala. No sé si pel xat intern m'ho he enviat. No tenia ni idea. Constància de que existís això. Quina meravella, per l'amor de Déu. Aquesta pel·lícula representa que és el Leonardo DiCaprio descobreix un meteorit que està a punt de destruir la Terra, ho comunica
al president dels Estats Units i a partir d'aquí és una crítica molt realista de com... Com se n'empixen d'ell, no? D'entrada, com se n'enfoten, després com la gent s'ho va aprenent, que vas veient les coses i vas dient, sí, sí, havent vist la pandèmia, ara tot això que està passant, com puc arribar a creure... Negacionistes, no? Des de negacionistes del meteorit fins a... O sigui, un munt de coses. I ja s'està convertint ja en col·leguites, no? El Leo, no? Surt amb el... El Jonah Hill era? Són molt col·legues aquests dos. No, però per això ho dic que es fan projectes... Jennifer Lawrence, Luke Copaire, li queda bastant bé, eh? Molt bé, sí, sí. Amb el serrell aquest d'estraler, no? Votacions, saps? Votacions. Només dir-vos una cosa. És del McKay, que és el mateix que va fer Vice i que és el que farà la sèrie sobre els Lakers... que apunta brutal. Gran davanter del Tenerife, McKay, tio. Sí, sí. Junt amb el Schneider. Tenerife, Mallorca, també. Ja te'l fixava jo, però... Ui, tant. I go! A veure, Magí, tio. És que, en sèrio. Ha vist Leonardo DiCaprio, tio. He vist el DiCaprio i dic, aquella reacció que estava tenint és perquè s'ha fotut molta coca o com va això? Ja estava nerviós. L'audiència li posa un 8,5. Que arrodonint a l'alça és un 9. Què collons ha passat? Té bona pinta, té un repartiment. Té... El Magí està entrant a la dista. No. Ara, estava flipant. Què estava passant? Sembla per això que ara que ha guanyat ja l'Òscar, el Leo està relaxant l'esfínter una mica i fa projectes... S'ha deixat anar, ja s'ha fet cafès a sobre. Hi havia totes aquelles conyes. Hi ha un SNL que el presenta el Jonah Hill que se n'enfot del DiCaprio durant molta estona i apareix el DiCaprio de debò. Saps, en l'escenari... Enfotent-se d'ell també, d'ell mateix. Sí, perquè el Jonah Hill ha guanyat dos Oscars. Com a actor. Com a actor. El Lobo de Wall Street. De fet, el Lobo i a Moneyball. Però els dos com a secundaris. Però bueno, què és? Sí, que els dos Oscars els tens allà a casa teva, ja a la prestatgeria. I era la mateixa època en què el Leonardo DiCaprio no paraven de nominar-lo i es menjava les burilles, saps? I anàvem fotent la conya. Em sembla que no, hi ha més membres del programa ho defensen, no? Que el Leo va guanyar l'Oscar en una de les seves pitjors. Pitjors no, sí. Però... Pitjors pel·lícules. Que l'hagués pogut guanyar amb altres papers. Sí. Jo crec que no guanyar-lo per Infiltrados... Jo estic molt d'acord. Infiltrados, em sembla una pel·li que el tio va al límit tota la pel·li i a mi em transmetia perfectament aquella angoixa constant de m'estic jugant la vida a cada minut que passa. Atenció! Pau, una mica de pompositat, tio, per presentar les seccions, sisplau. Aquesta és la secció de bizarrades i coses estranyes. He trobat alguna cosa avui. Ho he trobat. Mentre estava al curro. No. Ai. Estava buscant. Què els importo avui? He buscat. Tinc un tràiler ja, que és el primer que us posaré, que és brillant. Però després tenim un altre, perquè el Néstor l'ha proposat i estic totalment d'acord. I a part que estic veient The Rookie i em ve molt de gust veure aquest tràiler. I finalment us he portat una perla, si us espereu fins al final... on estava, l'he descobert en pitjors actuacions del Hollywood, vale? I és un tràiler del 2010. Però és pitjors actuacions rotllo The Room? Pitjors actuacions rotllo Troll 2. Tu has vist Troll 2? Aquella mítica escena de... Oh, no! Oh, my God! Vale, sí. Aquest nivell. Pues tinc algú amb uns efectes especials, com la careta que he fet jo ara en dos minuts, pues igual. Mi passió és el disseny gràfic, doncs ja veuràs. Bé. Aquest home, quan tingui temps, Pau, faré una careta que et cagaràs a sobre, xaval. Si us plau. Si us plau, perquè necessito... Hem de fer-nos fotos vestits amb cosplay i merdes així. No, hem de fer fotos despullats, tio. Soc calendari freaks amb ells, tio. Pujadet de to i pica. Un Albert Rivera, no? 100 minuts. Vinga, Pau, fot-li. He's cool. No... He's one brother who works undercover. Whoa, we got the fire.
It ain't no thing. But when a dangerous criminal needs to be stopped, get me undercover, brother. He's the one to call. Welcome to the brother. Black discomfort. The enemy could be a very dangerous assignment. You're gonna have to think and act just like an uptight white man with a country club membership. May I help you? Jackson. Anton Jackson. And no, I'm not one of the Jackson boys. It's time to unleash our secret weapon. Wow. I call it Black Man. And he's retired. What the hell? Penelope Snow, would you like to be my friend? Oh. What are you doing with that girl? Nothing relaxes a brother after a hard day of going undercover like a little piece of... Now, he's taking it to the streets. And taking it to the sheets. What happened to you? He had sex with a white girl, that's what. Oh, was it everything I dreamed of? Excuse me. No, man, you can't be doing that. That's what she... Ara ve una escena que no es podria fer avui en dia. Come on, baby, come on! From Universal Pictures and Imagine Entertainment. Damn, that girl gets ran. Comes a brother. Oh! Oh, that ain't right. Like no other. Is that James Chapman? I feel good. And James Brown, dude. You mess with the throat. No, el jovenet de referència. Sí. Undercover brother. Would you stop fooling around? Déu-n'hi-do. Aquestes puntuaven també, o no? Sí, podem puntuar. Sí, no? Podem puntuar. Algú ha vist aquesta pel·li? Jo. No. Sí, tu has vist Undercover, però... Home, evidentment, Déu. Entenem que és gènere, comèdia, màxim. Ah, sí? Segur? No és una anàlisi, una crítica a la societat. És una crítica social. És Spike Lee, Spike Lee. Sí, sí. 3, 2, 3, 1, go. Ja se li veu al 6. No. Com a 9, tio. Li poso un 9,9 perquè com a tràiler, o sigui, crec que tots els punts forts de la peli ja els veus al tràiler. Perquè el nom l'han escrit bé. Però que no, com a tràiler és fantàstic perquè, o sigui, el més graciós de la pel·li ja t'ho ensenyen al tràiler. Ja no cal que vegis la pel·li. Però això no és criticable? Bueno, que si vegis el tràiler... És que jo crec que els tràilers més difícils de fer són els d'humor, diu, perquè estàs xafant gags en el tràiler. Sí, totalment. Si vols tenir enganxo de dir, vine a veure, mira què divertit serà això i tal, has d'utilitzar gags de la pel·li i a la vegada t'estàs carregant... La pel·li. S'ha de fer un tràiler molt curt. Un tràiler curt i crema pocs gags. I no els veus. Jo crec que és que hauries de fer un tràiler que no tingui res a veure, o sigui, que fos un gag extern a la pel·li. O sigui, mateixa línia de la pel·li, un gag, però que fos exclusiu pel tràiler i que la pel·li fossin altres gags. Jo que en la meva joventut he consumit moltes pel·lis de fumetes, que seria el gènere d'aquesta, diguem-ne, no és de les més bones. Guanya molt amb altes dosis d'estupefacients. Per exemple, jo què sé, How High o una altra d'aquestes és millor. És que és massa perfecte. Sí, tio, és super perfecte. S'obre... No, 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 no. Legendary treasure hunter. Explorer. Historian. Man responsible for finding El Dorado. Vanilla. Last night in Antiquities collected held a private auction in La Paz. A rare item of great value to store. So imagine my surprise when I find out that Nathan Drake is in town. Sounds like quite a coincidence. Clar que sí, un solid bigoti, cau.
És que és molt igual, no? És que és molt igual. Bueno, posem una mica en context, no, Pau? Acabem de veure. Sembla una paròdia, és que el tema és que aquest tràiler, quan van començar a saltar el tema, els comentaris de que el Nathan Drake era molt clavat al Nathan Fillion, el Nathan Fillion va fer aquest tràiler... És que és un curt, en realitat. Sí, és un curt. Això és bastant més llarg. El trobareu a YouTube, són 14 minuts. És un curt fet fan-made i jo crec que era un molt bon currículum de presentació del Nathan Fillion com a Nathan Drake, perquè és que és pastat i un solera de bon bigoti. El senyor d'Avatar li queda tan bé aquest puto bigoti i aquest paper de solid, no com el Marky Mark Wahlberg. Bueno, li queda bé si vol fer de depredador sexual. Sí, sí. Hombre, realment... aquelles imatges que sortia al Wahlberg amb bigoti que semblava una barreja entre Freddie Mercury, no? I... Li faltava la furgoneta per segrestar nens. Que semblava que li haguessin posat inclús dents postisses, tio. Com una dentadura xunga, tio. Estem votant això? Sí. Com digueu. 3, 2, 1... Aquest japonès sec per dins, tio. Aturianzu katana. És cert que el Nathan Fillion, en aquestes imatges que han sortit aquí, potser sí que li sobren alguns quilets per tenir el fit del Nathan Drake, però us he de dir que els gestos... Un moment, Pau, tot el que és les caigudes que fa, és que hi ha algunes que, o quan dona el cop de cap i es queixa ell, hòstia, això és 100% Nathan Drake, o sigui, ho fa molt bé. I en el curt hi ha un guinyo també al videojoc. És que exacte. I en el curt hi ha un guinyo al videojoc també amb un pla molt gamer, que està molt ben portat aquell curt. I el Nathan Fillion, no estic passant de rookie, ja us ho vaig dir l'altre dia, però buf, m'està entrant del revés, i fot un canvi de pes de la primera a la segona temporada molt bèstia, o sigui, perd pes d'una manera brutal. La primera temporada costa de creure-te'l una miqueta com a polecida. Bueno, perquè és un rookie, tio. No, però és un rookie, en principi el rookie arriba a fit, que acaba fent tot el... Fofisano, tio, fofisano. Però això pots dir-ho d'un vet, no d'un... Però amb quina edat comença com a rookie? Clar, 46. Veterano. És que la gràcia de la sèrie és que ell decideix fer un canvi de vida molt endavant a la vida. I aleshores entra com a rookie supergran en el temps. O sigui, que els rookies habitualment són entre 18 i 21, no? I ell entra molt tard i tota la primera temporada van fotent conyes amb això. Però bueno, perquè, ara us Pau, porto... Tenim el tràiler d'Uncharted al real? Jo te'l busco en un segon. Si vols patir, busca'l, perquè és que podem fer un comparativa, no? Es veurà una producció més elaborada, però veurem tota l'estona el Tom Holland i direm... No. Es veurà... Tom Holland no em desagrada, com a Nathan Drake. A mi Tom Holland és un actor que m'encanta. Però perquè ja han començat des dels orígens. Però és que podrien ser Drakes complementaris. Vull dir, un és més madur, més gran. Sí, sí. Més gran que el Drake dels videojocs. I l'altre, sí, Tom Holland més jovenet. A little young for a bartender, aren't you? A little old for prom, aren't you? És que no, ja està malament, això. But it's just a story. I beg to differ. What? My family found the world's biggest fortune. Then was betrayed. En sèrio? El Toni Senyeres, eh? Sí, el Rubio sortia en una... Sí, jo primera notícia. He almost got me killed. No ho sona. Why, silly? Well, it was 50-50, so I made a guess. Clearly. But the voyage was not just about gold. Toni Senyeres, tio. Toni Senyeres. La que està més ben trobada de tot el càsting és la Chloe, eh? De Catherine. Molt. Oh, this is gonna suck! Don't get caught.
You were just gonna leave me back there. Somebody had to get the cross. No, no, no! What is the gravity? Qui està tocant el clàxon d'aquest cotxe, tio? És que, en sèrio. Well, you know my mother, see? You have no idea who you partnered with. What else aren't you telling me? The victor is Boyles. Aquest s'ha de dir? How are they gonna get them out of here? Jo no havia vist aquest tràiler. Jo també. A mi això no em sona de res, tio. De res. I m'està fent molta por, tio. Sí, veiem pirates del Caribe. Està fent, està fent un abordatge en ple vol, tio. Mare de Déu, senyor. Si no hi ha cap videojoc que s'hagin atrevit a fer una descantillada així. Jo no recordo cap descantillada d'aquestes. Estic d'acord. Ja a veure, oh, shit! Què? Que l'ha tallat abans de que acabés, no? No, no. Okay. Espera, eh? Totalment, totalment. Però sí, sí. L'he tallat abans de que acabés, però us haig d'ensenyar l'últim frame que he vist abans de tallar. Oh, bigoti? Tenim bigoti? Oh! Oh! Era esperable. La teva ànsia. És que sí. Jo us ho vaig dir, eh? Que acabaria la tota la pel·li sense bigoti i al final farien el moment bigoti. El volem veure, eh? Pónmelo, Pau, pónmelo per sí, sí, parlar. Sí. Vull veure Freddie Mercury, ja. Més que aquí dins treballarem malament. L'altre li pregunta què és el que llevas en la cara. Òbviament, com hem dit, hi haurà conyes... Hi haurà conyes sobre el puto bigoti de merda. Sembla un bueno, redneck, és, més comedido que el de la imatge que es va filtrar al principi. Però està malament, Néstor, igualment, tio. No, no... Ja, però, a part, és bigoti. Perquè és un que no li queda bé, el bigoti. La nieve està mal. No és el Sole, tio, és un impostor. Totalment, és a dir, ens ho han explicat tot ja aquí. Ai, senyor. Sí. A mi cada cop em fa més por. Jo recordo que el tràiler que vam veure al principi, ni el vaixell aquell reflotant màgicament de sota el mar, ni el vaixell volant... Bueno, tio... No, però la flipada dels vaixells és el que tu dius, Pau, és que això ni en un videojoc s'han atrevit a fer això. No. És que jo crec que intenten tirar d'espectacularitat i se'ls embala castanya de mala manera. Ja tenia por i ara ja... Bueno, Motherfuckers. Això és l'última perla que et portes? Això és... Jo aquesta la conec. És Morja. All those big deals I did with NCT and millions of dollars of revenues and sales. Well, you've done a great job, Rod. Necessito que el teu pare vingui... Necessito que el meu pare vingui a fer uns papers, tio. Posa subs, Pau, tio. Posa subs autogenerats, tio. M'arriba un rato, tio. Merda, però ara els has de canviar d'idioma. Sí, no, en anglès. Software salesman on his way to achieving his Silicon Valley dream. Thinking about opening up a green tech company. Really? Meet Natalie, a beautiful young fashion model, driven by passion. I remember you now. You were my English class. I was. Yeah. Por favor, tío. Throw true love into the equation and anything is possible. Ara, fins ara... Molt bé, nois, fins ara què ens està dient, no? Una pel·li d'amor i tal, eh? Molt bé. Contact. Sure. How big was the sale? $1 million. Li munten una oficina al menjador, tio, amb uns pladurs que no són els coixins del sofà. No hi havia pasta per l'hoquei. The population of polar bears is declining rapidly. Hi, my name is Jerry Owens. I'm from Solar Power Accessories. This morning, flocks of seagulls and crows were found dead in downtown San Jose and along Highway 101. Hey, I thought I told you to stand back. These birds are contaminated. The crows and seagulls also caused an accident on Highway 101. Authorities are investigating. Gravant a camí de la feina per simular uns atascos pandèmics. No, però espereu a veure els efectes d'això. Ja. Ah, va. No, flipareu. Ahí vienes. Tot aquí estan parlant, no sé què. Però ja, no.
preparat. What's going on? Atiende, atiende. No. Però si és un PNG enganxat sobre la pantalla. Una mica de sex. Per vendre una mica, tio. Aquí el de so ja havia plegat aquí en aquesta escena, tio. Sent fatal. Atenció al vidre del cotxe. Atenció al vidre del cotxe. Boníssim. Boníssim. Això no és ni directo vídeo, no? Això és directo no production. Hòstia, mare de Déu, que... Jo potser sóc una mica més fan de la primera part, que m'agradava molt aquesta... La part romàntica, no? No, però com, no, de la gravació, que era una gravació extremadament cutre. Era com sí, estava... I la falta d'actuació. És com dient, I have sale $1 million today. Sí. I love you, you were in my English class. Sóc un robot intentant actuar. Hòstia, mare de Déu. Boníssim, boníssim. Birdemic. Sí. Hi ha un Birdemic 2 i s'està preparant un Birdemic 3. Això de quin any és? No? Ho tens a mà? 2010. Uf, 2010 hi havia cosetes, no? Per fer... Bueno, podria fer bastant millor. Tu i jo ara, Magí, fem una superproduction també fora. Crec que queda bastant millor. Ara avui dia, amb les aplicacions tontes aquestes que tens del mòbil, que ja pots fer que un avió estrany xoqui i que queda força bé. Però Sharknado, comparat amb això, vull dir, és una superproducció... Masterpiece. Total. Sí. Però què us semblen aquestes perles? 1,8 a IMDb, eh? Em sembla molt alt. Hòstia, és molt dur, eh? Molt dur. Jo crec que veure el tràiler bé, mirar la peli, crec que deu ser un exercici xungo. Sí. Aguantar tota aquesta peli, no sé quant dura, però... Mare meva. Ai, senyor. Molt bé, nois. Bona banda. Gràcies per ser-hi. Sí, moltes... Per ser-hi i pel feedback i els comentaris, també. Exacte. Si algun dia voleu algun tràiler en concret o que us hagi molat, ens ho dieu i ja llancem, eh? Teniu 30 segons si voleu que analitzem un tràiler ara, així, ja, ràpid, pim-pam, ja obro YouTube i, si no, ho deixarem per un altre dia. Ui. Perdó, eh? El que jo... Bueno, no sé si és el que jo deia. El tràiler de Nicolas Cage. No, però és que acabo d'obrir YouTube i hi ha un nou tràiler... Ja tenim una hora més de programa, no? Hi ha un nou tràiler de The Batman. Hora de programa sorpresa. Setmana que ve. Hi ha nou tràiler de The Batman, dius? Ja tenim novetats. De fet, també es comença a especular que hi haurà The Batman 2 i 3. I tant. Amb el Pattinson. Sí, que ja s'està allà... A la primera és aquesta on volíem fotre tots aquells villanos, no? Volíem fotre... Hi ha tots aquells villanos, sí. Hi ha el Pingüino, hi ha la Catwoman, l'Enigma. Hi ha el Dos Cares, o no? O colen algú de 3 hores i mitja, 4 hores, o serà... L'Enigma... Serà cada 5 minuts... Massa galls en aquest corral, tio. Totalment. Sí, bueno, però últimament estan fent pel·lis que... amb molts protagonistes, no? Si algú ha demostrat el multivers és que es pot fer pel·lis que no siguin d'un únic protagonista. Aquí Nicolas Cage fa de Nicolas Cage. Fent de Nicolas Cage. Sí, fa d'ell. They love having me there. You owe them $600,000. Mira, Neil Patrick Harris ha sortit ja dues vegades avui, eh? Sí. I'm gonna get this next role. And when I do, all of that changes. Then I'm back. Not that you went anywhere. Molt Just for Men, eh, el Cage, tio. Nicolas Cage, oh my God, I love you. He was so good in The Rock. What about Gone in 60 Seconds? Have you seen Croods 2? No, I'm 44 years old. Why the fuck would I see Croods 2? I've seen Face Off and Con Air. We got another offer. Magnificent. What's it about? You head to southern Spain and you attend a wealthy gentleman's birthday party. Yeah, yeah, Bell. I would never do that. It's $1 million, Nick. I'll take it. The guy that owns this house, what's his name? Javi. Look, if Javi wants me to fuck his wife, watch him fuck his wife. Pascal. You understand? It's no bueno. I am Javi.
Sembla la Costa Brava, això, eh? Sí, sí, totalment, eh? Totalment. I'm so happy that you're here. Is this supposed to be me? It's grotesque. I've been doing this before. What have you got there? Divine inspiration. I'm paranoid. Let's just get up on the count of three and run. They're coming! Grab my hand. You're heavier than you look. I have a very big head. You go! I'll never forget you, Hans. Mr. Cage? It turns out we could have just walked around. Wow, you're sound. Hosti, interessant això, eh? Magnífic. Jo li poso un 9, eh? Déu, tranquil·lament. Té pintaza, Déu. Sí, sí, jo, sí, sí. Jo també estic per fotre-li molta nota, perquè realment... El Cage fent de Cage, tio, és fantàstic. Totalment esbojarrat, Déu. Sí, el Pascal és un grande. O sigui, i tant. El que ha fet ara amb les samarretes, ho heu vist? Que ell es va fer una foto amb la samarreta del candidat que ha guanyat a Xile. Ah, el sé. Bé, el candidat de Xile es va fer una samarreta amb la foto d'ell, amb la samarreta del candidat, i ell s'ha fet una foto d'ell amb la foto d'ell. És una triple foto amb tots prenent cafè tota l'estona. Serà com quan fas pantalla en pantalla, no?, que fa aquell bucle infinit així de Això em sembla que ho va fer el Macaulay Culkin també amb un altre actor, que també s'anaven fotent samarretes l'una a l'altra. Jo, I agree. Sí, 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 jo també li poso el nou, eh? Jo li posava el nou igual. Sí, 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 sí. Gran aportació, t'ho vull dir. No, jo no l'havia vist encara i fantàstic. Però això és que t'ha quedat tret del forn, no? De que va sortir del forn. Fa una setmana o així que va sortir, em sembla. Ah, jo el vaig dir, sí, fa una setmana. Doncs. Bé. Com m'agrada que tinguem seguidors així, tu. Perfecte. Sí, amb aquestes aportacions, t'ho... Això anirà bé. Esclar, esclar. Molt bé, després, nois. Potser haurem de fer un programa especial de veure, un cop vistes les pel·lis, no? com la teva realitat tràiler, no? Si vols, Pau, ja que estem, si tens el de Batman, llença el de Batman, també. No crec que duri, que dura un minut i pico. Setmana que ve. No cremem tot, Pau. Setmana que ve. Sí, ens quedem sense tràilers. Sí, això segur que no. Doncs molt bé, tu. Gràcies, Pau Aguilar. Un plaer. Fins la propera. Gràcies, Néstor Sar. Bona nit. Gràcies, Magí Berneda. Que vagi bé, bona nit. Gràcies a vosaltres per ser-hi. Gràcies als que esteu veient el vídeo a YouTube. Recordar-vos que ens podeu trobar a les xarxes socials, a Twitter i a Instagram, @freaksbeats, a Twitch i a YouTube. Moltes gràcies. Adeu. Adeu.